Volia posar sobre la taula una última qüestió i és si tenim aquests problemes que tenim de que la ciència té tantes dificultats per imposar l'evidència científica i el mètode científic no està acceptat socialment com un bon mètode per resoldre els problemes i les contradiccions, què passarà si es consuma aquesta revolució de la horizontalitat, en la que la societat ja no s'estructura d'una manera vertical, l'autoritat ja no està en aquells cenacles en què la ciència està feta i tindrà més o menys transcendència, però si li reconeix l'autoritat, en el que hi ha uns experts en el que més o menys també se'ls reconeix autoritat? Com serà la transmissió cultural i el desenvolupament de la ciència en una societat que no admet autoritat en el sentit d'autoritas o que almenys formula noves formes d'autoritat, més horitzontal, en què tant val moltes vegades l'opinió de l'expert, del superexpert, que del més allunyat de la disciplina. Com repercutirà això? El que vulgueu. Home, jo faria una petita analogia amb un canvi que ja ha tingut lloc a la nostra societat, que és el tema en computació de l'open source. És a dir, realment sembla ser que existeixen societats, com a mínim a les societats virtuals s'observa, on el sistema s'autoorganitza, on no hi ha realment una jerarquia clara i on el sistema autoorganitzat arriba a un equilibri que s'autodepura i que funciona. L'exemple de l'open source és aquesta gent que de manera lliure i sense cap afany econòmic comença a desenvolupar un programari o un sistema operatiu, com va ser el cas del Linux, en el que diferents experts del món, de manera absolutament gratuïta, deixen la seva feina per construir alguna cosa que funcioni. El sistema es prova per altres individus de la xarxa que volen que allò funcioni i acaba funcionant. El sistema s'ha autoorganitzat. Aquesta idea d'autoorganització potser és una de les coses que nosaltres a física més entenem, sobretot perquè la biologia hi és present sempre, i és una idea que no ha arribat al concepte social. No obstant, en aquesta nova societat virtual, amb els mecanismes telemàtics que tenim, està apareixent i se sosté. De la mateixa manera, internet jo penso que ha arribat a ser un sistema ja cognitiu, on els diferents elements del sistema es comporten com les nostres neurones, que particularment no fan res intel·ligent, cadascuna d'elles per separat, però que totes plegades generen conceptes, generen intel·ligència. Internet respon a un atac de la mateixa manera que faria un sistema biològic, autoorganitzant i evitant aquell forat, com va passar a Iran quan no deixaven sortir notícies. I per tant estem davant d'una sèrie de mostres clares de que pot existir, i de fet està emergint aquest fenomen cultural, i que la gran plataforma és sens dubte internet, i que aquesta autoorganització pot ser la clau del fenomen, sense que hi hagi aquesta centralitat o aquest bias. I tu creus que el que ara és una experiència com el Linux, diríem, circunscrita a la pròpia xarxa i els mecanismes de funcionament de la xarxa podria ser estesa a tota la ciència? És a dir, podríem parlar d'un commons de la ciència? Deixaria respondre al Ricard o al Josep en aquest aspecte, perquè segur que estan... Jo crec que sí, vull dir que mira, jo ara ja estava apuntant, començaré per la pregunta. Ara mateix hi ha revistes científiques en què el resum que presenta la teva troballa científica és un vídeo, ja no és escriptura pura i dura, és un vídeo. I a més això accessible per tothom. També hi ha revistes que són obertes a tothom, però estan pujant d'una manera molt forta, amb tots els índexs de qualificació d'impacte i tot el que vulguis dir-ne i que tot científic entén. Després, fins i tot, existeix en biologia una revista, que potser no està tan reconeguda, que no hi ha articles escrits, sinó que són directament vídeos en favor de la capacitat de reproductibilitat, a favor de la transparència i en favor de la capacitat de poder fer arribar el teu coneixement d'una altra manera. I aleshores, anant en concret, jo el que recomanaria és primer posar un artista al teu laboratori com a científic, posar una component inestable en el teu sistema, que et faci la pregunta que ningú en el teu ecosistema et fa, i al mateix temps posar un científic
no sé, en un gabinet de polítics, però també, per què no, en un centre d'art. Quin avantatge té el vídeo? Perdona? Quin avantatge té el vídeo com abstract? Com abstract, Sí. capta públics. Això té un perill molt gran, perquè clar, el vídeo I el és la text què és? representació directa de la realitat. Però el text què és? Sí. El text també és una verbalització d'una idea, no? És una posada en algun suport, no? D'alguna idea. S'estan canviant molt les maneres d'intentar presentar la ciència, d'intentar mostrar-la al públic, i al mateix temps, potser, no sé si en favor o en detriment de la ciència ben feta, realment els journals, les revistes científiques estan començant a jugar d'una manera molt forta tot això. No sé si és positiu o negatiu, jo diria que és positiu, però això és discutible. Home, en física teòrica un vídeo seria clarament negatiu, però bueno. Però pot sortir el científic explicant la teoria. Sí, però millor la teoria que el científic explicant la teoria, perquè si no pots enamorar-te del científic. En realitat la teoria no és del científic. No? En fi. Sí. Sobre el problema aquest de la universalització sobre el problema aquest de la universalització i de l'internet i de l'enorme quantitat d'informació que es pot arribar a acumular com a criteri per arribar a consolidar un cos de coneixement independentment d'altres mecanismes com referir, etc. Això, bueno, no sé, podríem plantejar-ho en termes de és la Wikipedia tan fiable com l'enciclopèdia britànica? Pot arribar a ser tan fiable la Wikipedia com l'enciclopèdia britànica? I és clar, hi ha un problema epistemològic interessant. Si estem parlant d'una cosa que interessa a molta gent, aleshores és molt probable que la quantitat d'informació que arribi sobre allò que interessa molt acabi depurant, acabi inclinant cap a una banda o cap a l'altra. Imagino que si un article sobre Franco és un dictador o no, o Franco només era un... podria generar molt i no sé si al final qui guanyaria, i no sé si qui guanyés seria la veritat. No ho sé. D'altra banda, si jo poso que el meu avi va néixer el 23 de... és molt probable que encara que jo digui una mentida ningú se'n doni compte i allí quedi en la Wikipedia un error que és que... Vull dir que jo crec que és molt perillós refiar-nos en la capacitat autocorrectora, especialment quan estem parlant de ciència. Jo aquí m'inclinaria per la tradició. Aquí és on hi ha realment el canvi de paradigma. O sigui, això que dius és certament la visió tradicional i antiga i passa... No, a veure, que és una visió que jo he compartit moltes vegades. Costa. Sí. O sigui, el tema és que sembla... Per acadèmics poc qualificats, per acadèmics que no passarien un referir amb una acadèmia sèria. L'únic seriós és el referir. Clar, és que al final el problema que tenim és... La idea saludable és no refiar-se. Exactament. Però això és el que és el leitmotiv de tot això. És a dir, el no refiar-te porta aquest filtratge, porta que una majoria intenti accedir a aquesta informació i, per tant, afegint informació, cada vegada la informació sigui més pura, i aquesta cerca de la veritat, que diem, doncs queda en mans, en lloc d'una unitat, de moltes unitats. I aquest canvi de paradigma és el que està emergint i és el que sembla ser que triomfarà en els propers... Vaig a donar, és molt interessant i continuaríem aquí, però vaig a donar 10 minuts que els organitzadors m'han dit que tinc ara fins a 1:15 perquè hem començat una mica tard. Només vull posar un exemple que penso que és rellevant sobre l'últim que s'estava dient. Un dia vaig rebre una carta d'un lector que era un teòleg molt conegut que em deien que és raro que el País publiqui una biografia d'un teòleg que acabava de morir treta del Wikipedia i copiada literalment del Wikipedia. El senyor Juan José Tamayo ha publicat una biografia d'un teòleg copiada del Wikipedia i això no és propi del País. I protestava la defensora. I vaig fer una llarguíssima investigació perquè efectivament la crònica enviada pel senyor Tamayo, que em va enviar 2, coincidia amb el Wikipedia. I feina vaig tenir
perquè el que va resultar ser és que no és que el senyor Tamayo, que va estar sota la sospita, sinó que la necrològica que ell havia publicat al diari El País, quan vaig entrar en l'historial de l'entrada aquella, afortunadament hi és, vaig veure que 10 minuts després de que nosaltres la poséssim a la nostra web, entrava en el Wikipedia. I per tant, el que era acusat de plagiar havia sigut plagiat sense citar-lo. I ell era sospitós d'haver plagiat una cosa que havia escrit ell. Què té d'interessant això? Home, costa. I el pobre Tamayo va passar un mal rato. Però el factor transparència és importantíssim. Wikipedia és transparent. Al poc rato hi havia un altre teòleg de dretes que va intentar corregir el que havia entrat la versió del Tamayo, però aquesta és la guerra de la Wikipedia.